agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Buen día. Hem de tirar mà del refranyer per comentar que sempre diuen que plou quan no hi ha escola i este cap de setmana ha sigut matemàtic. Dissabte començàvem el cap de setmana amb ambient inestable, precipitacions que afectaven la meitat nord de la comunitat. Diumenge, ahir, tinguem un dia prou més inestable des de primera de matí i precipitacions que sí que afectaven la Safor. Matemàticament, acabava el cap de setmana i a la mitjanit escampaven els núvols i arribava a l'estabilitat. Però comencem parlant d'aixes precipitacions. A les imatges del satèl·lit Meteosat, ahir veiem aixa zona d'inestabilitat que creuava la comunitat valenciana pràcticament ja des de la matinada dissabte a diumenge, i en les últimes hores veiem com ja anava desfilant cap a les Illes Balears, cap a Còrsega i Sardenya, i s'imposava el sol pràcticament a tota la comunitat. Quedaven encara restes de núvols al nord, a la província de Castelló. Si veiem ara les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, veiem aquesta línia d'inestabilitat com avançava des de punts de l'interior cap a les comarques més centrals, acabava tocant punts de la costa i tenim com de vesprada, al voltant de les 8 i de les 9 de la vesprada, els núvols més actius tocaven les comarques del sud de València, del nord d'Alacant, i afectaven també punts de la Safor i de la Marina. Cap al sud, apenes hi havia nubositat, alguna goteta, alguna precipitació, però de caràcter molt dèbil. De fet, un repàs a aquestes precipitacions es mostra com tota una franja més central del sud de Castelló, de València, del nord d'Alacant, trobem quantitats entre 30 i 50 litres per metre quadrat, al voltant de 40-41 també en algun municipi, la tinença de Benifassà, i la resta de la província de Castelló de València, xifres al voltant de 20, 22, 25 litres. En canvi, cap al sud, apenes algun ruixat a les zones del centre nord d'Alacant i 4 gotes van caure a l'extrem sud d'Alacant. Així a la Safor, molt desiguals també les precipitacions, destacant això els 25 litres per metre quadrat de la font d'en Carròs o de Vilallonga. En canvi, 8 litres caigueren a Xeraco, 6 a Tavernes, 5 a Barx. Hi ha al litoral precipitacions al voltant de 4, 3, 5 litres per metre quadrat a Berreguard, Miramar, Piles o la mateixa ciutat de Gandia. I este matí començàvem la setmana, començàvem el dia amb el cel lliure de núvols, ambient més fresquet. Ara repassarem les temperatures mínimes, que han quedat 4 o 5 graus més baixes que les del cap de setmana, i apenas quedaven alguns núvols residuals en les zones de més al nord de Castelló i interior de València. A la resta, sol i temperatures que han començat més baixes, unes temperatures que fins i tot ha quedat per davall dels 10 graus, tota la franja més interior i del nord de Castelló i de València, les comarques més centrals de Castelló, punts de l'interior de València, nord d'Alacant, interior d'Alacant, temperatures entre els 10 i els 14 graus, i les temperatures junt a la costa també més baixes que els últims dies, al voltant de 16 graus a Castelló, 15 a València, 18 a Alacant, i així, a la Safor, les temperatures més altes al voltant de 16 graus. Quin horatge tindrem per a la setmana? Sembla que estable i assolellat. Fem una breu pausa i de seguida ho comentem. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més.
es el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Per a bona part de la setmana, horatge estable, assolellat, amb temperatures cada volta més altes, especialment en les zones lluny de la costa. En l'esquema de la situació meteorològica hem de fixar-nos en l'anticicló, que comença ja a guaitar per la zona de l'Atlàntic, al llarg dels pròxims dies abraçarà tota la península i com a mort destacar la cua d'este front que es passejarà pel nord peninsular. A més, al nord, temperatures a 1.500 metres d'altura es mostra com els colors més clarets, grocs, toquen el nord de la península amb entrada de vents de mestral. En canvi, al sud, al sud-est, a l'est, temperatures prou més càlides que aniran pujant a més dia a dia. Demà, amb aquesta entrada de vents de mestral, tindrem més núvols, fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil. Al nord, temperatures al voltant de 20 graus a la Corunya, Bilbao, i aproximant-se de nou als 30 graus a Madrid i superant-los a Sevilla o a Múrcia. També temperatures més altes ací al litoral mediterrani. Començarem el dia demà amb presència d'alguns núvols en zones de litoral, també encara amb vents de mestral al nord, temperatures potser una miqueta més fresquetes pel nord, per l'interior, a les comarques més centrals i de vesprada temperatures que tendiran a pujar. Un dia clar, assolellat, vents fluixos, de xaloc, la mar molt tranquil·la i les temperatures demà que tornaran a tocar o a superar els 30 graus a les comarques més centrals. També pujaran per damunt dels 25 en punts de la costa. De cara a següents dies, dimecres, sol, temperatures un poc més altes i pocs canvis per dijous i per divendres, horatge estable, assolellat, amb temperatures cada volta més altes a les comarques més centrals i de l'interior. I demà, a Gandia, es celebra el 43è concurs internacional de Fideuà. Ahí tenen les previsions. De matí, temperatures al voltant de 16 graus, una miqueta de vent de mestral. De vesprada, podien sovintejar alguns núvolets baixos en zones de litoral, però no serà obstacle perquè les temperatures puguen tocar o superar els 26 graus. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.